Som davant del centre polivalent de Miami Platja i avui sortim al carrer per celebrar el Dia Mundial de la Ràdio amb una emissió molt especial. I ara, atenció, perquè aquí dintre hi ha un convidat de luxe. Us donaré algunes pistes. La primera és que és presentador i director d'un matinal que desperta a mig país. La segona és que ha estat reconegut amb diversos premis Ondas. I cada matí, quan el país obre els ulls, ell ja hi és, a RAC1. Sí, ho heu endevinat. Avui ens acompanya en Jordi Basté. Tot i tenir una agenda apretadíssima, ens ha volgut fer un espai a la seva agenda per conversar amb nosaltres. Així que comencem. Amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio, l'emissora RAC1 va sortir dels seus estudis i va portar el programa El Món a RAC1 en directe des de Miami Platja. L'alumnat de primer de batxillerat de l'optativa de comunicació audiovisual hi va assistir com a públic i en acabar van poder entrevistar el presentador Jordi Basté en una experiència única i molt enriquidora. Primer, en aquests moments, els alumnes de comunicació audiovisual estem fent un podcast per un concurs que l'ha organitzat la ràdio de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Molt bé. Llavors, quins consells pràctics ens donaria? Aviam, sinceritat i el més important, que jo sempre et defenso que és la paraula més meravellosa que hi ha al món, més que estimar, més que amor, per mi és naturalitat. És a dir, ser com sou. Si feu un podcast o feu ràdio, primer que us agradi, això és molt important. Sempre la gent, quan amb alguna xerrada em pregunten què he de fer per si m'agrada això, és si no tens un alien aquí, com una mena d'alien que et diu m'agrada el que estic fent, m'agrada entrevistar, m'agrada com fer un podcast, m'agrada... Si dius això, endavant. Si et fa pal, dedica't a una altra cosa. Aquesta és la primera. I la segona és naturalitat, el que deia, que és sigueu com sou, no com penseu que quedaríeu millors. Vosaltres sou així, feu d'aquesta manera, sense por. Vale. I aprofitant que avui és el Dia Mundial de la Ràdio, vostè què creu que ens estem perdent els joves que no som consumidors habituals d'aquest mitjà? El primer és que m'aixecaré si em tornes a dir de vostè. La segona, que us esteu perdent de la ràdio com a mitjà habitual? M'has preguntat això? Sí. Us esteu perdent... Si no escolteu la ràdio convencional, us esteu perdent una manera de viure la vida. Perquè la vida passa per la ràdio i passa per la manera com expliquem les notícies, el que està passant. És molt important, jo crec que ara hi ha una generació que li costa molt més empatitzar, no amb la ràdio, sinó que li costa molt empatitzar amb les notícies que hi ha, amb els temes que hi ha, i jo això ho entenc. Però crec que és molt important també per tenir una mena de base per encarar el futur, escoltar la ràdio informativa i saber exactament quins són els ritmes més importants que estan passant en aquell dia. Vale. I l'última pregunta que li volia fer és que, tinc companys que es volen dedicar al món dels mitjans de comunicació, llavors, quins consells li donaria per començar aquest camí amb força? Primer, apuntar-se a fer periodisme. Jo crec que encara hem de reivindicar el periodisme com a assignatura encara la primera. La segona, el que et comentava abans, és a dir, aquesta voluntat de, si t'agrada, fes-ho. I la més important, paciència. Estem en una època complicada de les feines i dels feines als mitjans de comunicació, però és veritat que cada vegada som més. És a dir, quan vaig començar jo fa molts anys hi havia 4 emissores de ràdio, no hi havia ni podcast, no hi havia ni webs, no hi havia ni molts menys diaris, no hi havia pràcticament res. I en canvi vam començar a treballar. Ara hi ha molta més oportunitat de treball, però és molt important que t'agradi. És molt important, al segle XXI, una cosa que passa cada vegada menys, que és que no tinguis hores, el periodisme no té hores. O sigui, això de 8 a 3 o de 3 a 10, això ho hauríem de començar a extirpar. Per què? Perquè el periodisme és moltes hores, molta dedicació i molta estima. Si hi ha tota aquesta mena de llioli, crec que és un bon consell per la gent jove que vol ser periodista. La paciència i les ganes. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos fet un espai a la teva agenda. Només faltaria. I acompanyar-nos aquí ara. Moltes gràcies. Valeria Rodríguez, Àngela Sastre, Institut Berenguer d'Entença, Miami Platja.